Bona tarda, benvinguts. Avui el que plantegem és el tema de l'ecologisme, no? Que se'n parla molt, a vegades sense saber massa per què. Forma part dels tòpics dels llocs comuns que tothom respecta d'alguna manera, el que no vol dir que el respecti de veritat, és que s'ho prengui en sèrio, i que tinc la sensació que fa un cert temps que s'ha convertit en una cosa ja una mica plana, assumida, que de tant en tant se senten coses, però que no hi ha la inquietud ni, no sé, podria ser una hipòtesi que això sigui degut a que en aquest moment hi ha moltes pors a l'escena pública que tapen les altres pors. I em sembla que ens ho trobem en bastantes situacions i que, per tant, la situació de por per els canvis polítics i les amenaces que hi ha en aquest moment en escena podria ser que deixessin en segon pla un tema que també té a veure amb el que està passant, o sigui que no ens vulguem confondre massa de pressa. Bé, en tot cas, avui el que voldria ser aquesta sessió és una mica un estímul, un reclam per tornar a recuperar un cert vigor en el debat sobre la qüestió ecològica. I per fer això tenim dues persones que representen mirades prou, em sembla a mi, diverses sobre la qüestió, com perquè ens pugui donar un debat interessant i potent. Per un cantó tenim l'Andreu Escrivà, que ja va estar amb nosaltres fa un temps en una trobada, i que el seu punt de vista, diguem, el seu món és el de les ciències ambientals i aquest espai d'una mirada crítica i a la vegada completa sobre el tema aquest. Ell treballa a València, en un institut Cabanilles, se'n diu? Sí, la recerca la vaig fer allà, sí. I per l'altre cantó tenim a la Gemma Baricarte, que ens s'ho mira més, podríem dir, des del punt de vista de l'art, en un sentit, de les humanitats en un altre, i d'una mirada, diguem-ne, podríem dir, més cultural. Ella forma part d'un grup d'investigació sobre estètica fòssil. Em sembla que aquesta expressió, que a vegades pot semblar una contradicció en els termes, doncs ja diu bastant de la perspectiva de la que ella es mira les coses, i treballa en el Centre Superior d'Investigacions Científiques. El plantejament és que faran primer cada un d'ells una intervenció d'uns 20 minuts i després farem el debat entre ells i a continuació us incorporareu vosaltres. Començarà l'Andreu Escrivà. Andreu, adelante. Bueno, vinga, comença a mesurar el temps. Bona vesprada, moltes gràcies per convidar-me. Tractaré de no allargar-me i de deixar portes obertes perquè Gemma i jo hem parlat una mica de com ho enfocaríem també i em penso que interessant és que no estiguem d'acord en tot i que n'hi hagi una miqueta també de debat. Jo volia centrar-ho una mica en veient el que seria el títol de l'activitat. Jo voldria començar per la paraula sostenibilitat, per la paraula, per el concepte de la sostenibilitat, perquè em penso que és central en tot aquest debat que n'hi ha avui, en l'ecologisme o fins i tot en el que la gent entén com a ecologisme. La sostenibilitat porta molt de temps amb nosaltres. La sostenibilitat, d'alguna forma, l'origen es traça a un enginyer, en aquell moment no era enginyer, però un forestal alemany del segle XVIII, von Carlowitz, que fa 300 anys estava molt preocupat perquè els boscos de centre Europa estaven cada vegada pitjor després de segles de desforestació, d'aclarar els boscos, de fer pastures per al ramat, i va intentar elaborar un sistema per al qual, escolta, els rendiments foren sostinguts en el temps, és a dir, que hi haguera una sostenibilitat de l'explotació forestal. Aquest és més o menys l'origen habitual de la paraula sostenibilitat. Si es diu qualsevol manual, qualsevol referència, començarà per aquest punt. El que passa és que si tirem cap endarrere
I estem parlant d'Europa, perquè després n'hi ha altres visions sostenibilistes en moltes cultures del món, com ja sabeu. Però en particular en Europa no ens hem de quedar en el segle XVIII, sinó que més endarrere, en el segle XIV, el XV, el XVI, n'hi ha normes comunals en molts indrets, per exemple, Àustria, Suïssa, etc., que parlen que està prohibit acaparar llenya, no? O fins i tot estableixen el concepte de pecadors de la llenya, el qual a mi m'encanta. O que parlen d'aprofitar el bosc o de treure rendiment del bosc de forma que els fills dels nostres fills també puguen continuar gaudint d'aquest bosc i puguen continuar traient llenya, caçant, etc. Què passa? Que ahir, això per a mi és un concepte de sostenibilitat, de fet molt similar al que tenim avui en dia, i per tant no m'agrada situar l'inici ni del concepte, ni de la paraula, ni de la idea de sostenibilitat en un punt determinat i menys encara en Karlovich, i una visió profundament extractivista. El que li passa a la sostenibilitat és que, al meu parer, s'ha buidat, s'ha mercantilitzat, s'ha pervertit, però també que partíem d'un lloc equivocat, perquè una cosa és sostenir al temps una activitat particular i una altra cosa és parlar de la sostenibilitat com una mena de quadratura del cercle que ens permetrà continuar com fins ara sense que n'hi hagi cap mena de problema. De fet, n'hi ha una cita que em pensa que és ineludible en aquest punt i que segurament haureu escoltat i llegit diverses vegades, de la filòsofa Marina Garcés en el seu llibre Nova il·lustració radical, que ella diu que des dels anys 70 del segle passat una de les principals estratègies de contenció de la crítica radical al capitalisme ha estat el concepte de sostenibilitat i, més concretament, el de desenvolupament sostenible. Jo en això estic molt d'acord amb Marina Garcés, amb tantes altres persones que han plantejat aquesta qüestió, perquè, de fet, jo crec que així n'hi ha dues visions. Una és que tenim un bon concepte, una bona idea, que ha acabat desballestada, pervertida, buidada, o que teníem una idea que podia tindre sentit en algun àmbit sectorial particular, però que després no ens serveix per articular el que seria el funcionament social. Jo pense que la sostenibilitat no ha tingut mai una visió profundament transformadora de la realitat. Crec que des del seu inici ha estat encaminada a frenar el qüestionament del sistema perquè el que fa és que impedeix que et facis les preguntes adequades. I crec que ahir és la seva gran fortalesa i el per què continuem parlant de sostenibilitat. Continuem parlant de sostenibilitat perquè ens va molt bé, és una mena de teràpia. Al final, si pensem que n'hi ha una forma de fer el que estem fent però que siga sostenible, que no contamine, que no n'hi hagi cap mena de problema, escolta, fantàstic. Això vol dir que el sistema pot continuar, el show must go on. I la veritat és que no pot continuar perquè el gran problema és que la sostenibilitat tracta de sostindre en el temps un sistema que és inherentment insostenible. I jo crec que això no ho hem acceptat i no ho tenim clar. Després intentaré, si em dóna temps, que tinc allà el rellotge, crec que em sabré mesurar més o menys bé, i després intentaré parlar una mica de percepcions socials de canvi climàtic i si no, quan xerrem. Però a més jo crec que falta una pregunta clau, que és què volem sostenir? Parlem de sostenibilitat, però què volem sostenir? El sistema actual, que és un sistema depredador, que és un sistema que colonitza territoris i colonitza vides, és un sistema que està provocant injustícia, desigualtats, pobresa, etc. Volem sostenir això? Perquè al final jo crec que la clau de volta és que tenim un mur amb el qual xoquem una vegada i una altra i és la il·lusió de que el canvi no és necessari. El canvi és necessari tant si parlem de qüestions ambientals com si parlem de qüestions socials o econòmiques o fins i tot morals. I jo crec que aquesta pregunta no ens l'estem fent, perquè d'alguna forma estem també molt angoixats, haureu escoltat parlar de l'ecoangoixa, l'ecoansietat, estem molt angoixats i moltes persones, legítimament, humanament, volen que algú els diga que tot va bé, que tot anirà bé, que trobarem una solució, que algú farà alguna cosa en algun lloc. I la sostenibilitat apela a tots aquests significants i, de fet, entronca amb la transició ecològica, que és una d'altres coses de les que em preocupa molt, perquè parlem molt de transició ecològica, però la transició
és d'un punt A a un punt B, és a dir, la transicionar és anar d'un lloc a l'altre. I estem parlant de la transició ecològica com si fos en si mateixa un destí. I a mi això em preocupa molt, perquè, en primer lloc, hi ha una confusió brutal entre la transició ecològica i la transició energètica. La transició ecològica va molt més enllà de la transició energètica. La transició ecològica és una transició de tots els àmbits humans i també ambientals que podem veure que ens afecten i no només de la qüestió purament energètica. No és només canviar l'endoll del combustible fòssil al combustible renovable, anem a dir-ho així. Però sobretot el que hem de pensar és volem canviar de destí o volem canviar d'engranatge? És a dir, volem continuar fent el que estem fent, canviant allò necessari per a poder continuar-ho fent, o volem realment transicionar a un punt distint? La meva visió és que la sostenibilitat no ens serveix perquè el que tracta de fer és sostenir. I jo crec que això moltes vegades se'ns oblida. Perquè al final, jo crec que ho van fer molt bé, abans vos parlava de la mercantilització i el buidatge del concepte de la sostenibilitat, s'ha fet estupendament, perquè tu ara veus en qualsevol anunci sostenible i et sembla que és fantàstic i dius, ostres, sostenible, millor, no? Tria aquesta cosa en comptes de l'altra. I de fet la sostenibilitat, ja ho veureu, apel·la sempre al consum. Al final és com si poguéssim comprar la nostra condició de sostenibilitat. Sempre estem consumint. I pots trobar la paraula en un supermercat o pots trobar la paraula en un concessionari de cotxes o en una tenda de roba. I jo sempre faig un apunt amb el tema, per exemple, de la roba. Tu pots trobar una jaqueta que fique sostenible, jaqueta sostenible o roba sostenible, i et dirà el cotó, si és orgànic o no, tal, el dirà el tinte. Et dirà fins i tot si l'etiqueta és de paper reciclat o de boscos gestionats sosteniblement i tal. Però no et dirà res mai de qui l'ha produïda, d'on exactament l'ha produït, de qui s'ha beneficiat d'aquesta producció, de quines condicions laborals. Si fins i tot acceptem el marc de la sostenibilitat, hauríem d'introduir el que són les tres potes, la social, l'ambiental i l'econòmica, però no. Al final el que hem fet és crear una mena de, em disculpareu la referència una mica pop, però de Mr. Wonderful ambiental, al final de cosa molt naïf que ens fa sentir molt bé, i això és sostenible i ja està, tot apanyat, no tenim cap mena de dilema. I jo crec que sí que hauríem de tindre dilemes. Jo crec que hauríem de tindre dilemes perquè la sostenibilitat no respon a la realitat biofísica del planeta, no resol ninguna de les tensions del sistema actual i no fa res per abordar els límits planetaris que ja tenen més de 50 anys. Estem parlant que l'any 1972, el famós informe dels límits del creixement del MIT, es planteja una sèrie d'escenaris, n'hi ha hagut ajustos, n'hi ha hagut qüestions que d'alguna forma es podrien comentar, impugnar o fins i tot modificar, però bàsicament el concepte continua, jo crec que intocat i crec que és utilíssim, que és el concepte que n'hi ha límits, en aquest planeta n'hi ha límits. Aquesta sensació de que el planeta era un rebost infinit, que venia des de fa molt de temps i arrela fins i tot en nocions, diríem, religioses, que tenim tot un camp per a gaudir i per a sotmetre a totes les espècies que tenim allà, jo crec que continuem, vulguem que no, continuem pensant que tot el món és orégano i que podem continuar extraient sense límit. I a mi amb l'informe del MIT, que crec que és un abans i un després, a mi m'agrada citar el que va escriure Miguel Delibes fa justament ara 50 anys, que va entrar en la RAE, en la Real Acadèmia Espanyola, i el seu text, el seu discurs, es deia El sentido del progreso desde mi obra, que a mi em sembla un text fantàstic. Algunes parts acusen un poquet el pas del temps, però altres jo crec que són absolutament visionaris. I n'hi ha un tros que crec que ho defineix perfectament i crec que ens valdria per a... Si no l'hagués escrit Delibes i ho diem algú de nosaltres avui aquí, jo crec que ho definiria igual de bé, el dilema en el que estem. Diu, un principio biológico elemental dice que la demanda interminable y progresiva de la industria no puede ser atendida sin detrimento por la naturaleza, cuyos recursos son finitos. Toda idea de futuro basada en el crecimiento ilimitado conduce, pues, al desastre. Paralelamente,
Otro principio básico incuestionable es que todo complejo industrial de tipo capitalista sin expansión ininterrumpida termina por morir. És a dir, bàsicament, què ens està dient de l'IBEX? Pues un poc l'informe del MIT. T'està dient la natura no pot atendre demandes infinites i a la vegada tot sistema industrial de tipus capitalista té demandes infinites perquè vol créixer infinitament. I jo crec que continuem ahí, continuem fa 50 anys, continuem amb aquestes qüestions i el que passa és que la sostenibilitat ho ha anat maquillant. Clar, ho ha maquillat per què? Perquè al final s'alia amb el mite del progrés, s'alia amb aquesta noció de que podem superar-ho tot, fins i tot entroncada en qüestions tecnològiques, i el que fa és oferir-nos la possibilitat d'obviar els límits i obviar també les renúncies, que moltes vegades hauríem de plantejar-nos. Clar, la pregunta és, per què hem de renunciar si podem fer que això funcioni però sigui sostenible? Per a què renunciar si tenim economia circular, si tenim neutralitat climàtica, si tenim mobilitat sostenible? Per a què renunciar a res? Si podem fer el mateix, podem obtindre el mateix però canviant algunes peces de l'engranatge. A mi aniré una mica just de temps, però ficaré un parell d'exemples que m'agrada ficar-los. Amb el tema de la neutralitat climàtica, bàsicament la neutralitat és dir, emetem 100 tones de diòxid de carboni, en capturem 100. Sona molt bé perquè dius, tot fantàstic, fiques 100, lleves 100, ens quedem com estàvem. El problema és, quedar-se com estem no és bo, hauríem de tractar de millorar com estem, però és que a banda la temperatura continua pujant. Si les parts per milió de diòxid de carboni que n'hi ha a l'atmosfera actualment, que són unes 420, 420 i pico, es mantenen estables, la temperatura continuarà pujant, pujarà més lent que si augmenten aquestes parts per milió de diòxid de carboni, que és un gas d'efecte hivernacle, però continua pujant. La neutralitat climàtica no és un objectiu, no és un destí, i en canvi ho veureu en moltíssims plans, moltíssims documents. Fins i tot n'hi ha empreses, n'hi ha una empresa càrnica brasilenya, que és JBS, que està augmentant moltíssim les seues emissions actualment, però que diu que no, que té un pla de neutralitat climàtica a 2050, com si amb això del canvi climàtic o l'ecologisme es pogueren fer els deures l'últim dia. No. Això és una transformació brutal que ve de ja, ve d'ahir, hauria d'haver vingut des de fa dècades, i no val fer-ho l'últim dia de 2049. La qual és a llarg termini, és un sistema pervers. A banda, estem parlant d'utilitzar terres que moltes altres persones poden estar, per exemple, en Amèrica Llatina està passant, se compren per a reforestar per a que entren els balanços de carboni d'empreses europees o americanes i tenim, en canvi, que se'ls ha llevat terra infèrtil per a cultivar aliment, algunes famílies. Però és que, a banda, la neutralitat climàtica també confia en tecnologia que no existís. De fet, l'anterior secretari de Canvi Climàtic dels Estats Units, John Kerry, demòcrata, que ara, jo el criticava molt i continuo criticant-lo, però visto lo visto, ara sembla una cosa... Sembla Greta Thunberg, el John Kerry. John Kerry en una conferència va admetre que el 50%, la meitat de les emissions, del retall d'emissions que havien pronosticat, no sabien ni com l'havien de fer. No sabien ni quina tecnologia l'assoliria. La qual estem confiant massa en una comptabilitat que jo crec que és errònia des del principi, que a més té una quantitat de problemes, diríem, a l'hora d'implementar-se enorme i que a més no sabem ni tan sols com la farem. A banda de qüestions com que, per exemple, obvia tota la qüestió de la biodiversitat, obvia totes les qüestions, direm, ecosistèmiques, del funcionament dels ecosistemes. Si al final estem repoblant un tros de muntanya, siga així en Equador o en Tasmània, per a obtindre només un creixement ràpid i una captura de diòxid de carboni, ens farà igual, el bosc, ens farà igual la marjal, ens farà igual tot, només que crezca molt ràpid per a poder vendre aquests crèdits de carboni. Al final és una passa més en la mercantilització i instrumentalització de la natura, que jo crec que no és el camí per el qual hem d'anar, no és el tipus de solucions que busquem. O, per mencionar-ho breument, i segurament Gemma ho parlarà després, crec una mica més, perquè té a veure amb l'ecomodernisme i amb altres qüestions, l'economia circular, que és, no sé com es diu en català, cacareada.
la tan cacareada economia circular, que és una cosa d'aquelles que llegeixes a tota hora en els suplements econòmics i també ambientals. Més del 90% del que consumim en el món ve de lo que el professor Martínez Alier diu que són les fronteres de l'extracció, ve dels límits, són materials frescos. No estem reciclant ni el 10% dels materials que tenim al món. És a dir, no podem parlar d'economia circular. A més, hi ha un informe que és de Circularity Gap, que és un informe que el que busca és veure quina és la bretxa de la circularitat en el món, i l'últim és molt graciós perquè se congratula perquè parlem 3 vegades més de l'economia circular, però ha empitjorat. O sigui, els indicadors han empitjorat. O sigui, reciclem menys materials i consumim més materials, però en parlem 3 vegades més. Llavors ja tot bé i tot fantàstic, no hi ha cap mena de problema. Doncs no, evidentment, crec que són aquestes il·lusions que tenim i que al final acaben també cristal·litzant en una qüestió que és el desacoblament. El desacoblament és una mica la fantasia de que podem continuar produint i produint més i tinguent més producte interior brut, etc., però consumint menys. Experimentalment s'ha demostrat que això no és així. Sí que n'hi ha desacoblament parcial, si tu mires alguns països, si tu mires, per exemple, el Regne Unit ara és prou famós perquè ha baixat molt les emissions, en part també perquè ha deslocalitzat empreses, però perquè ha anat tancant totes les centrals de carbó i ha augmentat el producte interior brut. Llavors sí, tu és una corba en la qual puja la riquesa, altra cosa és com es distribueix del Regne Unit, i baixen les emissions. Però és que les emissions són només una part de l'impacte ambiental. L'impacte ambiental és molt més. L'impacte ambiental té a veure amb l'ús de l'aigua dolça, amb contaminants atmosfèrics, amb el plàstic, amb la biodiversitat, amb moltíssimes qüestions que no resisteixen una anàlisi comparada del desacoblament, amb la qual cosa, segons l'evidència científica actual, no n'hi ha un desacoblament real i, per tant, aquesta il·lusió de que podem continuar fent tot el que fèiem i desenvolupant-nos a la vegada que baixem els impactes, és això, és una il·lusió. I té a veure amb tornen a aparèixer els límits d'una forma distinta com apareixien en el cas del MIT, de l'informe del 72, però tornen a aparèixer els límits perquè de fet s'han fet molt famosa una imatge, una infografia de les fronteres planetàries. De fet, em sembla que hi ha un documental a Netflix, dic per si algú té la curiositat. És d'un treball que comença en 2009 en Johan Rockström de l'Institut de Resiliència d'Estocolm i bàsicament és, imagineu-vos una fitxa de parxís, com es diu això? El Trivial, ja fa temps que no jugué jo a jocs de taula. Una fitxa del Trivial en la qual hi ha distints sectors en els quals tenim una sèrie de límits. I el problema està que anem ficant tots els quesitos que n'hi ha ahí i anem completant una roda que jo crec que fa molta por, perquè al final ja n'hem passat, crec que són 7 de 9 sectors i estem parlant d'això, de biodiversitat, d'ús de l'aigua, de la capa d'ozó, que és dels que està millor. En parlàvem molt fa uns anys, però afortunadament ara està millor. I jo crec que aquesta noció de fronteres a mi em preocupa molt perquè crec que és una noció que no està clara, sincerament. No que no està clara perquè la gent no vulgui tampoc acceptar-la, sinó perquè crec que no es comunica bé. Crec que no n'hi ha un esforç conscient per fer que amaren tota la legislació, tota l'acció institucional o empresarial. Crec que és molt difícil, però em pense que no som conscients que n'hi ha una sèrie de límits al que podem fer, al que no, al que podem construir, al que no, al que podem gastar en recursos, en energia, al que ens podem moure, i que aquesta il·lusió de que sempre podrem fer més coses i que el futur sempre serà anar a més, d'alguna manera és el que està també taponant totes les vies transformadores i d'acció. Vaig llegir fa temps que el canvi climàtic, l'acció contra el canvi climàtic, justament va més de renúncies que d'accions. I penso moltes vegades en aquesta frase, que la vaig llegir per l'antic Twitter, perquè realment crec que és així. No és una qüestió d'abandonar-ho tot i deixar de fer, deixar de produir, i quedar-nos tots a casa sense fer res, però sí que crec que estem en una societat hiperaccelerada, productivista, en la qual al final
l'acció climàtica s'entén com una acció de consum, no com una acció de ciutadania crítica. S'entén com he de comprar això perquè és millor o és més sostenible, però no s'entén com a qüestions de renúncia. Des de la renúncia ve per el famós reduir, reutilitzar i reciclar. Parlem molt de reciclatge. El primer és reduir. Això és, diríem, un exemple molt bàsic, però crec que no entenem que gran part de la sostenibilitat no va de fer més o fer el mateix d'una forma distinta, sinó pot ser de vegades de no fer i de deixar-ho estar. I ahir, en els 5 minuts que me queden, més o menys, i si no me deixaré coses per a després, i ahir n'hi ha tres qüestions que sí que volia tocar, i les tocaré molt ràpid, i jo no sé si després obrim torn de preguntes o no, serem nosaltres només, però... La primera és el tema de les percepcions ciutadanes, de les excuses, de la inacció, d'alguna cosa faran, que ho facin altres, el que faig jo no importa, la resta de la gent passa del tema. Es poden desmuntar totes. Al final jo crec que són estratègies que jo també he tingut a mi mateix, amb la qual jo crec que són totalment humanes i normals i raonables. Arriba un moment en el qual, com diu la climatòloga Katherine Hayhoe, que és una climatòloga canadenca que està en Texas, i ella ha anat a grups, per exemple, perquè ella és supercreient i ha anat a grups evangelistes a convèncer-los de l'acció climàtica. I al final ella el que diu és que bàsicament infravalorem també la disponibilitat o la voluntat de les altres persones a actuar i que, a més, quan parles, comences a veure que sí que n'hi ha molt d'on tirar i sí que n'hi ha moltes veus que paga la pena incorporar. Però jo el que crec és que plantegem també la dicotomia estructural individual. Segur que, jo no sé vosaltres, però jo a vegades tinc la sensació de que això només s'arregla amb canvis estructurals fortíssims que no té res a veure amb mi, però és que després dic, no, és que això té molt a veure amb mi, té a veure amb la meva condició, direm, de ciutadà, més que en la meva condició de consumidor, però a la vegada també hem d'aplicar alguns canvis individuals, i ahir podríem parlar del tema dels jets privats i aquella famosa frase o coda de jo estic aquí separant el plàstic o en la palleta de cartró i aquells estan amb els jets privats. Ahir també n'hi ha molta tela que tallar. Jo la deixo en l'aire i després, si voleu, en parlem d'aquest tema. Per acabar, dos reflexions que vull deixar-vos. Una, jo em vaig acostar a l'ecologisme des d'un ecologisme conservacionista, un ecologisme de preservació de la natura, d'anar a fer marxes a la muntanya, de voler que aquell bosc no es tale, de que no es construïsca sobre esta marjal. Jo vinc d'aquest ecologista més antic, anem a dir així, perquè és el que, ho sabeu bé, n'hi ha un moment en el nostre país que havies de protestar, de ficar el cos fins i tot, per a poder tindre aquests espais de natura i per a poder preservar. I jo crec que d'ahir, jo crec que mai estarem prou agraïts i agraïdes a totes les persones que van ficar el cos i van prioritzar en la seva vida aquesta lluita, però jo crec que d'ahir neix una idea de que l'ecologisme és fonamentalment conservacionista, que el que vol és que no es toque res. I jo crec que actualment, en el segle XXI, l'ecologisme és transformador. Crec que sempre ha sigut transformador, en realitat, però crec que ara hem de reivindicar aquesta voluntat de transformar. Si vos fixeu, per fer un apunt, i no vull parlar molt d'aquest tema, vinc de València, però una de les coses que ha passat amb el tema de la riuada, etc., es que los ecologistas no dejan que se toque nada y no se han limpiado las cañas de los ríos. Ho haureu escoltat segur, no? Sempre apel·len, els negacionistes de la ultradreta, etc., sempre apel·len a aquesta idiosincràsia de l'ecologisme com a que no toqueu res. I, clar, si no toques res no pots progressar. I crec que hi ha molta tela que tallar, especialment en la segona reflexió per acabar que volia deixar-vos, que és que estem obligats, vulguem o no, a aquesta transformació perquè vivim en l'antropocè. Ara la Unió Geològica Internacional ha dictaminat que no vivim en l'antropocè, però vull dir que formalment no és una nova època geològica. Jo penso continuar usant el terme antropocè, després també podem parlar d'antropocè, capitalocè, etc. Ahí n'hi ha també molta tela que tallar, però anem a deixar-ho en antropocè de moment. Jo crec que no podem mantindre'ns estàtics, ni tan sols en la nostra aproximació a la gestió de la natura, a la conservació de la natura, en un món que està canviant acceleradament
i que ja no és el món que vam conèixer ni fa 10 ni 15 anys, ni des de luego quan vam néixer. No? I crec que ahir fa falta un autoexamen de l'ecologisme per entendre a què es pot renunciar, què volem canviar, què podem canviar, també està el debat de la geoenginyeria, què necessitem canviar i sobretot, que és la pregunta que jo em faig i m'he fet des de l'inici, per a què? Per arribar a on? Per a sostindre què? Per arribar a on? Amb quines ferramentes? Jo crec que ahir n'hi ha molta... Crec que n'hi ha molta tela que tallar, que no he pogut dir ni la meitat del que volia dir, però com són les 7 i havia dit que jo a les 7... Bueno, no ho havia dit, però ho havia pensat. Que jo a les 7 me callava, doncs me callé ja. Moltes gràcies. Gemma, ara te toca a ti. Correcto. Vale, yo asumo que 7:20 o así, 7:25. Vale. Muchas cosas. No sé si me va a dar tiempo a mí tampoco a decirlo todo, pero bueno. Quería empezar diciendo como una cosa, ¿no? O sea, todo este debate, o sea, el discurso que ha planteado Andreu, con el que estoy completamente de acuerdo, y me ha hecho gracia que acabes hablando de tu origen, no sabía que venías del conservacionismo. Yo vengo del origen más vergonzante que puedo tener ahora mismo, que es el colapsismo. O sea, el primer libro que yo me leí fue Colapso, de Carlos Taibó, y ahí me metí a Ecologistas en Acción y empecé a hacer mucha militancia ecologista. Esto pues, fue en 2017 o así. Un poco después de ser una persona como muy... Esto al margen de lo que tenía planteado decir, pero bueno, creo que enlaza muy bien con lo que voy a plantear. Yo estuve como haciendo un activismo muy intenso y estuve muy metida, metiendo muchísimas horas, muchísimo curro, que tampoco se habla de eso, del curro que es, que nadie te paga, y muchas horas de no dormir. Pues eso, de ver cómo narices podíamos incidir socialmente, ¿no? Y plantear la problemática del cambio climático, ¿no? Luego vino Fridays for Future, yo estuve ahí en la fundación en Barcelona y en la fundación estatal, y ahí pues me metí a la SCOP y me metí pues a todo el activismo ecologista pues más relacionado con esto, ¿no? No tanto al conservacionismo. Y acabé, después de todos esos años, teniendo la sensación de que llevábamos muchísimo tiempo diciendo lo mismo. Y esta es la sensación que tengo con este discurso, ¿no? Que tenemos toda la legitimidad científica, todos los datos, tenemos la razón. O sea, tenemos la razón, siendo como, ¿no? Un poco reduccionista. Pero me daba la sensación de que llevábamos, pues, y esto antes lo hablábamos también, ¿no? ¿Cuántas veces... O sea, ¿cuánto tiempo llevamos escuchando lo mismo? Desde que se empezó a plantear esto en los años 70, ¿no? Que sí, que existen los límites del crecimiento, que existen todas estas dinámicas, existen los límites biogeofísicos y estamos en una situación de extralimitación. Pero ¿cómo trasladamos esto al ámbito de lo social, ¿no? Y esta es como, para mí es el gran reto. Uno de los grandísimos retos, porque el cambio climático es un problema biopolítico, diría, ¿no? Entonces, bueno, a raíz de ese enfado que también me surgía, ¿no? con cierta irresponsabilidad o cierta renuncia por parte del ecologismo a abordar los problemas y los retos que de verdad tenemos, que es este, ¿no? el incidir políticamente, pues fui desarrollando como ciertas ideas o ciertas, no sé si será polémico o no sé si es útil lo que voy a plantear, pero bueno, caminos, ¿no? Que me parecen interesantes para pensar la política desde otro lugar, ¿no? Entonces, bueno, sinceramente no sé si cómo desarrollar todo lo que tenía pensado al principio, porque el marco en el que planteábamos la charla era un poco hablar de estas limitaciones que tenemos en el ecologismo, ¿no? Y hablar como de estas propuestas que han surgido en los últimos años, ¿no? En el marco del ecologismo, que son pues, la sostenibilidad, que Andreu ya la desarrolla muchísimo y sabe más que yo al respecto, no voy a desarrollar, la cuestión del ecomodernismo, que esto quizás es más anglosajón, recientemente se tradujo al castellano un libro, ¿no? En Planeta, si mal no recuerdo, bueno, sobre el ecomodernismo y el colapso, que es un poco el debate o la postura que más surge de la tradición del ecologismo en el marco del Estado español, ¿no? Bueno,
voy a plantear cada uno de estos términos, intentaré desarrollar un poco qué es cada cosa, por si luego queremos debatir sobre eso, y luego miré como a mis quejas, ¿no? A esta cosa que creo que es interesante, sobre la que es interesante incidir y que creo que son pequeños cuellos de botella que tenemos en el ecologismo. Entonces, bueno, el título era Mitología, resignaciones y crisis del ecologismo contemporáneo, sostenibilidad, ecomodernismo y colapso, ¿no? Como esos tres ejes. Entonces, bueno, la sostenibilidad ya hemos visto que bueno, cada uno de esos términos obedece a una propuesta política, un modelo político, ¿no? Son una propuesta de sociedad en cierto sentido, ¿no? La sostenibilidad ya hemos visto que es como una categoría, ¿no? Que aglutina respuestas pues, del capitalismo verde principalmente, ¿no? Y opera en un marco institucional, ¿no? En el marco de la gestión institucional de la transición ecológica energética, ¿no? Es una herramienta de gestión despolitizada e imprecisa, quizás. El ecomodernismo, que es un término que nace en el marco anglosajón, pero que si nos retrotraemos a una genealogía se va en realidad al mundo del diseño, es, digamos, el modelo, la propuesta aceleracionista, ¿no? Que plantea una nueva coyuntura tecnológica a ser gestionada por el mercado como herramienta de resolución de la crisis socioecológica, ¿no? Este término, digamos, que se popularizó a raíz de una publicación que era el Manifiesto Ecomodernista, ¿no? Que fue escrito en 2015 por Ted Nordhaus y Michael Shellenberger, que son un par de investigadores asociados al Instituto Breakthrough, y se publicó pues, junto a varios investigadores de ese entorno. Y hablaban en ese manifiesto pues, de un buen antropoceno, ¿no? Que me ha venido muy bien que definas eso, porque ellos hablan del antropoceno, esta era humana, ¿no? Donde se cruza la historia y la historia humana y la historia geológica como elementos que pueden dialogar, ¿no? Como un espacio, el antropoceno, de posibilidad para la mejora humana, ¿no? Es decir, es un espacio de oportunidad, una visión profundamente mercantilista, ¿no? Y en él proponen en esta propuesta ecomodernista proponen la hiperracionalización de nuestra relación con los recursos naturales, ¿no? Y dicen cosas como, por ejemplo, que los sistemas naturales, como regla general, no podrán ser protegidos ni impulsados si ha de expandirse en ellos la dependencia humana en procura del sustento y el bienestar. Aquí ya asumen una dualidad absolutamente jerárquica, ¿no? Entre la sociedad y la naturaleza y un marco de competencia absolutamente loco y dañino, ¿no? Entonces, en consecuencia, viendo esta incompatibilidad humano-naturaleza o esta aparente dualidad, dualidad, ¿no? Abogan por intensificar pues, actividades humanas como la agricultura, la extracción energética, la silvicultura, los asentamientos humanos, es decir, las ciudades, ¿no? Para usar menos tierra, menos suelo e interferir menos con la naturaleza con el objetivo de desacoplar, que ya ha hablado Andreu de esto, el desarrollo del impacto ambiental, ¿no? Proponen también esta extracción abundante de la energía pues a partir del marco de la energía nuclear, son muy críticos con las renovables, ¿no? Y especialmente con la solar y con la eólica, porque tienen un flujo variable frente a la disponibilidad perpetua, por ejemplo, de los combustibles fósiles o de la nuclear, que bueno, esto es cuestionable, pero bueno. Defienden la agricultura industrial y eso, y sobre todo defienden pues, densificar la urbanización y liberar la mayor parte del suelo a la vida salvaje, inspirados por la propuesta de Halford de Edward Wilson. Para ellos las ciudades son el culmen del triunfo de este espíritu humanista, digamos, porque simbolizan e impulsan, según ellos, el desacoplamiento entre la humanidad y la naturaleza, ¿no? Pero bueno, básicamente esta propuesta es una huida absolutamente loca hacia adelante, es una huida tecnodelirante, ¿no? Pero, sin embargo, yo creo que tienen cosas buenas, y esto va a sonar loco. Vale. Más allá de lo absolutamente falso de sus asunciones, ¿no? Que han recibido ingentes críticas por su falta de base y solidez científica, ¿no? Esta cosa del desacoplamiento y ese tecnofetichismo, negando, por otro lado, la naturaleza social y política del cambio climático, hay algo que a mí me llama la atención en su tono y en su obstinación.
Y es que adquieren en este tipo de propuestas una especie de utopismo convencido, una especie como de ánimo prometeico, unas ínfulas vanguardistas, diría, que me recuerdan muchísimo a las ínfulas vanguardistas que tuvieron los movimientos revolucionarios del siglo XX. Y creo que esto es algo que quizás podríamos rescatar desde la izquierda, este espíritu, ¿no? Me parece interesante. Luego iré sobre esto, también con el ánimo de ser polémica. Y finalmente el colapsismo, ¿no? Esta cosa del colapso, que igual os suena más, no lo sé, es una propuesta que es cercana al ámbito del anarquismo, ¿no? Habitualmente pues, tienen posiciones antiestatales, antiautoritarias y plantean resoluciones de la crisis climática en la dirección de las ecocomunidades autogestionadas como resolución a un supuesto colapso inminente inevitable. Podríamos pensar el colapsismo, ¿no? Como la tendencia a considerar que ante el choque de los límites planetarios en sus distintas formas, ¿no? La crisis climática, la crisis energética, la biodiversidad, etcétera, esa extralimitación, esa superación de los límites biogeofísicos del estudio que mencionaba Andreu, ellos piensan que el colapso de la civilización industrial en este marco es inevitable o extremadamente probable, ¿no? Y el margen de acción colectiva, el horizonte político que plantean, el horizonte deseable que plantean, es colapsar mejor o peor, básicamente. Esto es el ámbito en el que podemos operar políticamente. Entonces, buena parte de esta posición asume que la crisis ecológica nos va a obligar a llevar ante una especie de estado fallido, ¿no? Porque el poder se verá obligado a ser simplificado y reducido por esta especie de fragmentación o ruptura social, ¿no? Nos obligará a llevar vidas más autosuficientes, vidas comunitarias, con un fuerte componente de ruralidad, como decía, con estructuras de poder mucho más simplificadas y donde el Estado pierda protagonismo si no pierde pues, todo el poder, ¿no? Entonces, para ellos, la tarea política más urgente, ¿no? Es gestionar este colapso, este buen colapso. O sea, creo que hay muchos paralelismos con el buen antropoceno, en realidad, fortaleciendo una resiliencia local y preparándose, en palabras de algunos, para organizar las arcas de Noé, ¿no? No es menos delirante que el ecomodernismo para mí. Yo empecé ahí, quiero decir, yo estoy matando al padre ahora mismo. Entonces, dentro del colapsismo hay como muchos matices, muchas corrientes, es una discusión que sigue abierta y aquí a mí me parece como ya innecesaria, sinceramente, pero bueno, todas ellas en el fondo imaginan un futuro disruptivo, un futuro ciertamente apocalíptico, ¿no? Y esto trae muchísimos problemas y trae al final como un estereotipo muy absurdo del ecologista, ¿no? El ecologista pesimista, el ecologista que siempre habla de apocalipsis o el ecologista que siempre está quejándose de todo y diciendo que no a todo, ¿no? Y eso al final pues lleva o a resignación, a parálisis política, a un razonamiento tipo para lo que me queda en el convento tun, ¿no? O conclusiones preparacionistas y survivalistas, ¿no? De yo me preparo mi kit de supervivencia, como anunciaba la UE el otro día, y me preparo para la guerra con mi familia en mi búnker, ¿no? Entonces, bueno, el colapsismo me parece que es una posición que es mayoritaria en ciertos ámbitos del ecologismo, ¿no? Y eso es un problema que tenemos también dentro de nuestras filas. En definitiva, para mí el colapso, es una profunda renuncia, yo creo. Es como una profunda renuncia a la esperanza, a las mayorías sociales, a las ciudades. Plantean como una huida de la ciudad o una reconfiguración de la ciudad y creo que eso implica negar muchos derechos a gente que no se puede permitir salir de ahí y que va a la ciudad porque es su único medio de vida. Y al final es como una renuncia al futuro, ¿no? A plantear un futuro deseable, que es lo que deberíamos pensar a la hora de movilizar políticamente, ¿no? Entonces, como conclusión a esta cosa del colapso, no tenemos que ser ingenuas. O sea, la crisis ecológica es un problema serio. Estamos en una situación muy jodida, y perdón por la expresión, pero no podemos ceder nuestro ánimo político al derrotismo y a la renuncia, a estas profundas renuncias de las que estaba hablando, ¿no?
Entonces, yendo como a las problemáticas concretas que quería plantear, que no me va a dar tiempo, por un lado, aquí voy a ser breve, a mí uno de los problemas que me parecen fundamentales, uno es la urgencia. O sea, hay que pensar todo en un marco de urgencia, o sea, porque lo es, ¿no? O sea, si pensamos en el horizonte de reducción del 50% de las emisiones globales para estar dentro del margen del Acuerdo de París que reivindicaba el IPCC en 2018, ¿no? Pues, ¿cuántos años quedan para 2030? 5. ¿Cómo pensamos reducir el 50% de las emisiones mundiales en 5 años? Bueno, en su momento eran 12. Esta es la gran brújula principal bajo la cual, para mí, debería operar cualquier razonamiento político y de cualquier orden mínimamente comprometido con una transición. Y esta brújula se parece más a un cronómetro. Y esto es un problema político, ¿no? Eso. Entonces, yo creo que esto implica necesariamente pensar qué es viable en las condiciones que nos son dadas a corto plazo, qué herramientas tenemos y qué está en nuestra mano hacer, ¿no? Y cuáles son los puntos de incidencia clave, ¿no? Y aquí es donde, para mí, debería aparecer el Estado como espacio político que tiene la capacidad de manejar y gestionar a una escala a la que no alcanzan las ecoaldeas. Perdón por ser como polémica, ¿no? Deberíamos pensar las instituciones y deberíamos pensar cómo se construye hegemonía, ¿no? Uno de los grandes errores que tiene el ecologismo, yo creo, y que es un problema histórico para la izquierda, es pensar los procesos de poder, ¿no? O sea, cómo construimos hegemonía. Luego, en segundo lugar, otro tema que quería mencionar era pues esta cosa de los datos y la ciencia, ¿no? Que sí, que tenemos los datos y tenemos la razón, como decía, pero a veces tenemos que asumir, creo, que operamos bajo marcos subjetivos cuando hablamos de política, ¿no? Que no hay una traslación directa de la ciencia a la política ni de la física o la termodinámica a la sociedad, ¿no? Que si los datos científicos movilizasen políticamente habríamos resuelto el cambio climático hace 40 años. Que si los datos sirvieran de algo, no ganaría gente como Trump, ¿no? Entonces, el marco de la amenaza del cambio climático pues es un reto complicado, ¿no? Y quizás tenemos que asumir que vamos a ser reduccionistas y que quizás la disputa del relato es lo que más tenemos que pensar, ¿no? Hay una cosa que dice Jorge Moruno que me gusta mucho, que es que dato no mata relato, que no sé si habéis oído como esta expresión alguna vez, pero dato puede reforzar muchísimo un relato que ya funciona y que ya genera empatía. Esta es la movida, ¿no? Entonces, en primer lugar, vamos a tener que ser muy estratégicas, aunque eso implique ser reduccionistas e imprecisas. Y esto es una cosa que tenemos que asumir, ¿no? Y quizás en lugar, por añadir salsa al debate, en lugar de pensar el significante de la sostenibilidad, quizás, no sé, podría ser interesante disputar la libertad, la idea de libertad, disputar la trascendencia, ¿no? En segundo lugar, partimos de un periodo como muy intenso de décadas, de siglos quizás, ¿no? De cultura fósil, que ahora voy a explicar lo que es, cuyo modo de subjetividad tenemos que asumir y pelear, ¿no? Y eso me lleva al tercer punto, que es que para mí, o esta es mi apuesta, en los 3 minutos que me quedan, que no me va a dar tiempo, que es entender que quizás otra de las renuncias que hemos hecho ha sido la de construir un proyecto estético, ¿no? Armar un proyecto estético, de pensar esta cosa de la seducción, de pensar cómo podemos generar esa trascendencia, ¿no? De pensar como esa cosa exaltada que tenían los ecomodernistas, cómo podemos construir ese espíritu vanguardista, ¿no? Una pulsión movilizadora, una cierta dimensión prometeica, que no me parece necesariamente mala, y utopista. Y por otro lado, deberíamos ser capaces de hacer propuestas visiblemente mejores que el capitalismo fósil, ¿no? Entonces, o sea, tengo 12 hojas y llevo 3. Hay una cita que es que, me encantaría decirla. Voy a pasarme 5 minutos. 5 minutos. Vale, venga. Voy a por esta cita que, mira, es un capricho mío. Hay una cita que me parece como muy provocadora para pensar esta cosa de la cultura fósil y pensar el capitalismo, que es de un libro que se llama Economía libidinal, que es un libro complejo, que yo no me lo he leído entero, pero esta cita me fascina, del filósofo Jean-François Lyotard.
Y la voy a leer, voy a intentar leerla bien, porque es un poco complicada. He aquí la cuestión. ¿Por qué ustedes, los intelectuales políticos, se inclinan hacia el proletariado? ¿Por conmiseración hacia qué? Comprendo que los proletarios los odien a ustedes, pero no deberían odiarlos porque sean burgueses, privilegiados de manos finas, sino porque ustedes no se atreven a decir lo único importante que hay que decir, que se puede gozar tragándose el semen del capital, las materias del capital, las barras de metal, los poliestirenos, los libros, los rellenos de las salchichas, tragando toneladas de todo eso hasta reventar, y porque en lugar de eso, que también circula por el deseo de los capitalizados, proletarios de las manos, de los culos y de las cabezas, pues bien, adoptan una cabeza de hombres, una cabeza de tipejos, se inclinan y dicen: «Ah, pero eso es la alienación, no es bonito. Esperen, vamos a liberarlos, vamos a trabajar para librarlos de ese malvado afecto por la servidumbre. Vamos a devolverles la dignidad». Y de esta manera, ustedes, moralistas, se ponen del lado más innoble, aquel en el que se desea que nuestro deseo de capitalizados sea plenamente ignorado, prohibido, pisoteado. Ustedes son como los curas con los pecadores, les da miedo, tienen miedo de nuestras intensidades serviles y necesitan decirse: «Sufren y aguantan demasiado, y seguro que sufrimos, nosotros, los capitalizados, pero eso no quiere decir que no gocemos, ni que lo que ustedes creen poder ofrecernos como remedio, ¿a qué? ¿A qué? No nos disgusta todavía más. Nos produce horror la terapéutica y su vaselina. Preferimos reventar a causa de los excesos cuantitativos que ustedes juzgan como los más tontos». Entonces, este texto así como medio raro, que habla de los goces del capital, ¿no?, o del capital fósil, trae para mí como una idea fundamental, ¿no?, que es esta idea de que el capitalismo fósil, que lleva tantos años ocurriendo, ¿no?, ha construido ingentes cantidades de placer, aspiración y deseo, ¿no? Y que no solo somos víctimas de esta alienación, no, es que hay más, yo creo, ¿no? Hay muchos siglos de cultura y marcos construidos. Decía Raymond Williams que la cultura es el marco de organización inconsciente de la experiencia, ¿no? Y precisamente el control sobre cómo se organiza y perciba esta experiencia es de lo que depende la hegemonía, ¿no? En este mundo dominado por el capital fósil y tecnológico, la subjetividad que sustenta esta hegemonía la define Jaime Bindel, mi jefe, como la infraestructura libidinal de la vida social, ¿no?, y de la globalización capitalista. Estamos ahora mismo pues, en una especie de condición de atrapamiento libidinal, ¿no? Entonces, me voy a pasar hojas. Yo creo que deberíamos pensar esta cosa de la estética, de la seducción y de la construcción de trascendencia, ¿no? Deberíamos pensar que estamos absolutamente imbuidos bajo el embrujo del petróleo, del modo de vida, de la esfera cultural de la cultura fósil, ¿no?, del petróleo. Y que, por ejemplo, si pensamos en la comida que comemos cada día, es que es petróleo. En los desplazamientos que hacemos cada día, es petróleo, ¿no? E incluso si pensamos en cuestiones como la cultura pop, cuando pensamos la libertad, cuando pensamos la trascendencia, cuando pensamos cosas como la huida de la violencia machista, también hay petróleo de por medio. O sea, yo pensaba mucho en bueno, lo mencionó como en una conversación una chica, la huida de Thelma y Louise, la película, que me imagino que la conocéis, ¿no? ¿Cómo escapan en un coche? ¿Podríamos pensar esto sin un coche, no? Es decir, que hay como mucho más allá de toda esta cosa de los datos y las renuncias. Hay un deseo que hay que desentrañar y que es político, ¿no? Y entonces, bueno, iba a hablar del fascismo, de los monstruos, de lo importante que es construir una cultura de la imagen dentro de la izquierda, ¿no? Aplicar las herramientas del pensamiento humanístico a la imagen y construir contrahegemonías a través de ellas, construir modos de resignificación del mundo, ¿no? Y en este sentido creo que el ecologismo precisamente tiene un patrimonio visual y un patrimonio afectivo. Podemos pensar en el territorio, podemos pensar en la naturaleza, podemos pensar en las relaciones con los animales, podemos pensar en todo lo bello y radical que tiene, que creo que aún el ecologismo no sabe que tiene, como herramienta política, ¿no? Entonces, yo, como para terminar, saltándome muchísimas cosas, me hacía la pregunta de qué pueden aportar las humanidades, ¿no? El ámbito del pensamiento de las letras, el ámbito del pensamiento de los imaginarios, el ámbito del pensamiento de la subjetividad, a esta cuestión
aparentemente tan llena de datos y de datos científicos, ¿no? Del ecologismo, ¿no? Y es esta cosa de abrir una crítica y desmantelar imaginarios, ¿no? Pensar quizás en imaginarios de abundancia, que sobre esto luego haré una puntualización, que me parece interesante. Expandir cómo imaginamos el mundo, expandir sobre la pregunta de quiénes podríamos ser sin esta cultura fósil, ¿no? Producir imágenes nuevas, socializarlas, abrir diálogos entre los espacios del entretenimiento, que existen, aunque no nos gusten, según qué entretenimientos, ¿no? La creación de imágenes, los espacios de subjetivación y pensar quizás en qué aprendizajes políticos puede tener la creatividad como práctica social. Y con esto ya cierro e intento ser puntual. Impecable. No sé si queréis reaccionar a vuestras respectivas Yo tengo ponencias. cosas, pero... Bueno, jo amb el permís del públic. Sí que volia dir dos coses de lo que ha dit Gemma. Una, breument, no hem tractat massa... Jo últimament li estic pegant voltes, però avui volia parlar de la sostenibilitat, no? En part perquè al final porta temps pegant-li voltes a la sostenibilitat, vaig escriure un llibre que es diu Contra la sostenibilitat, que va ser molt curiós el tipus de reaccions que va generar, però sí que porta un temps pensant sobre la natura i la nostra relació amb la natura. Ja m'ha mencionat la dualitat natura-ésser humà, natura-cultura, per a parlar dels ecomodernistes, i jo crec que és una qüestió clau, absolutament, i té a veure amb aquest bon antropocè o mal antropocè, és a dir, com pensem que estem. De fet, n'hi ha un llibre de dues persones alemanyes que tenen un cognom que no pronunciaré, però que és molt interessant, que és la revolució conservacionista, que bàsicament el que divideixen és el tipus de conservació, si és capitalista o no, i el tipus d'aproximació que tenen, si n'hi ha una diferència entre natura i ésser humà o no n'hi ha diferència. I és molt interessant perquè en això fa una graella de 4 tipus de conservacionisme o de gestió de la natura, com vulgueu dir-li, que expliquen molt la situació actual. Jo crec que una cosa que no abordem i no estem parlant, no només avui, sinó en general, vull dir, a nivell social, és aquesta dualitat natura-ésser humà, que jo crec que no té sentit. Jo no crec que n'hi hagi... Nosaltres som natura. Això no ens ha d'impedir conèixer i fins i tot disminuir o modular els efectes de les nostres accions sobre la natura, que al final és la nostra llar també. Però em pensa que és molt important, i de fet la proposta que mencionava de Medio Planeta d'Edward Wilson, la gasten els ecomodernistes. A mi és una cosa que quan vaig llegir per primera vegada l'ecomodernisme, diu, no, com n'hi ha que reservar mig planeta a la natura, intensifiquem a lo loco en la resta del planeta. I dius, home, però a veure, primer que no pots intensificar en un camp de del Llobregat sense treure recursos per a aquesta intensificació d'un altre lloc, o no pots deixar que n'hi hagi un lloc reservat a la natura si no estàs rebentant un altre lloc. I em penso que aquesta visió té moltes errades metodològiques, però sí que he d'admetre que jo quan vaig llegir un article de Gemma fa ja un temps en una revista que es diu Corriente Càlida, me va sobtar molt perquè ella parlava d'un ecomodernisme popular, fins i tot disfrutón, i jo l'ecomodernisme li tinc molta tírria. Sincerament, els fundadors, el Nordhaus i el Schellenberger ha escrit un llibre que potser vos sona en un os polar que diu no hay apocalipsis, ¿no? ¿Por qué los voceros del clima te están engañando? Bueno, en fin, una cosa de este, decir que no estamos tan mal, ¿no? Es que estamos muy mal, però és que si n'hi ha una línia molt difícil de recórrer i que segurament en algun moment hem caigut, jo almenys he caigut moltes vegades, en un costat o altre dels que no volia caure. Per una banda, has de dir que no estem en aquest col·lapse imminent d'ací 5 anys que estarem en Mad Max, però per una altra banda has de dir que estem molt mal, no me seas ecomodernista i no me digas que esto se arregla con 2 centrales nucleares perquè no s'aixina. I això, a nivell comunicador, jo em dedique a fer xerrades a banda d'escriure, els llibres al final són l'excusa per anar xerrant sobre aquestes qüestions. Jo em dedique des de fa... Jo tinc un treball normal, anem a dir-ho, i després, cada un dels seus hobbies, jo me dedico a pegar la xapa del canvi climàtic des de 2012-2013. I clar, tu vas veient com van canviant les percepcions, com van canviant les coses i quines dificultats n'hi ha a l'hora de
de comunicar-te. I una cosa que has dit, i me sembla fantàstica, és lo que és de Moruno, no? El dato no mata relato, jo estic ja molt fins als nassos del dato mata relato. No, si algú ho sabem són els científics climàtics i des de 2020 els epidemiòlegs, que quan tot el negacionisme de la Covid. No mata relato perquè al final és una qüestió, el canvi climàtic no és una qüestió tècnica o científica. I jo recorde que el moment en què em va fer clic al cap va ser una xerrada amb premis Jaume I, que sabeu que són premis superprestigiosos que es donen al País Valencià, el comitè són premis Nobel i tal, i estava veient una xerrada i un home es gira i diu, es que no sé cómo la gente no entiende esto. Jo recorde, jo estava en primera fila, veure una diapositiva plena de gràfiques supercomplicat, jo estava estudiant el doctorat i dic, home, pues si jo ja me costa entendre-ho, com voldràs que la gent sàpiga de què estàs parlant, no? Ni s'ha comunicat bé, ni s'ha entès bé la dimensió social, i jo sí que volia dir que m'ha fet canviar d'opinió, és una d'aquestes coses que en les taules redones sol passar poques vegades, però m'ha fet canviar d'opinió, en què crec que potser paga la pena intentar reapropiar-se de certs termes, i potser això de l'ecomodernisme, igual el terme en si no, però aquesta voluntat utopista prometeica potser sí, perquè és de veres que semblem els amargats. Clar, perquè si venen uns senyors que te diuen que ho arreglen tot, que tenen una visió de futur per a la humanitat, que el progreso está ahí esperándonos, que no sé menos, i tu, no, todo mal, esto no puede ser, esto tal, i dius, ja, però què me proposes tu? I moltes vegades crec que caiem en discursos que no són ni emancipadors ni acaben per captar a la gent, i és normal que tinguin esta rellevància, no? Alguns discursos tecnooptimistes o, com has dit, tecnodelirants, que m'apuntera i m'ha agradat molt, però sí que és de veres que penso, ostres, pues igual estaria bé, no dic copiar-los, però agafar part d'aquest esperit de prometre noves coses, i fins i tot, jo en l'últim llibre citava Daniel Innerarity perquè parlava de la reapropiació del plaer per part de l'esquerra. Me sembla molt interessant explorar aquestes parts. I la resta, res. El tema de... L'últim que volia dir és, ara justament, estaves parlant quan es parla del col·lapse, crec que no estem legitimats a deixar de fer coses ni a deixar de lluitar. N'hi ha un llibre, n'hi ha molts llibres d'això. Rebecca Solnit acaba d'editar un llibre, en distintes veus, sobre No és massa tard, es diu el llibre, no està traduït, però i encara no me l'he acabat, però te parla, vale, n'hi ha incertesa, vale, és molt fotut, val, tal, però no tenim ningú dret a deixar-ho estar, no? I crec que ens fan falta més missatges d'aquest estil. No wishful thinking, no optimistes perquè sí, no de, oye, todo saldrá bien, no? No volem coaches del canvi climàtic, no? No volem reels d'Instagram buenrollistes que te digan que todo irá bien, però sí que crec que necessitem creure una mica més en aquestes possibilitats i lligar-les a coses que realment ens facin desitjar-les. Però és que el catastrofisme desmobilitza, això no, vaja, no en tingueu cap dubte, el catastrofisme desmobilitza, perquè a més anem a parar sempre a una qüestió que es vol despreciar molt però que per mi és essencial. L'espècie humana és una espècie que viu 3 dies. No té una consciència de perpetuació l'espècie humana. Cada un de nosaltres, i llavors les pors encara generen més reacció, perquè ja... I llavors què? Doncs ja no cal. Jo ja no ho viuré. Aquest jo ja no ho viuré és un mecanisme de reacció immediata i no sé com es combat això. I després, al mateix temps, tampoc és tan fàcil fer entendre fins i tot les evidències de la destrucció que està present en un moment, com ja sé que és un moment que durarà 3 dies, però en un moment com l'actual, que en els països avançats, al llarg de la meva vida, l'esperança de vida ha passat quan jo era petit, una persona de 60 anys era vella i una de 70 era morta. I això s'ha retardat 20 anys, això. Esclar, home, digue-li a la gent que anem cap a la catàstrofe si constata això. Saps què vull dir? És que, clar, són contradiccions molt sèries. Llavors, com es pot aconseguir, si a tot això hi afegim la muntanya absoluta d'interessos poderosíssims que els hi convé que això no avanci, perquè per 4 dies que he de viure el que no em fotin el meu tinglada en l'aire, perdoneu la vastetat en dir-ho, doncs esclar, tot el puzzle és molt complex, ¿no? Sí, o sea, yo pensaba cuando hablabas mucho en una frase que iba a citar,
que me parecía interesante, que es como esta cosa como profundamente contradictoria, ¿no? De, por un lado, culturalmente, ¿no? Tener la sensación de que tenemos la capacidad de modificar la naturaleza, incluso hemos construido una era geológica, el antropoceno, ¿no? Pero al mismo tiempo sentimos una profunda frustración y sensación de incapacidad de cambiar la situación. Y esto lo señalaba también Jaime Bindel en el libro Cultura Fósil, que os lo recomiendo a todos y a todas. Cultura Fósil se llama, y tiene otro que se llama Estética Fósil también. Es algo más complejo quizás, bueno, son complejos los dos, pero son muy interesantes, donde decía que es más fácil pensar que tenemos la capacidad, y esto liga con la geoingeniería, de cambiar el clima. Tenemos la sensación de que es más fácil cambiar el clima que destruir la sociedad de clases, ¿no? Que acabar con el clasismo, que acabar con la desigualdad. Bueno, qué gran paradoja, ¿no? Eso a mí es una cosa que me frustra, me obsesiona, que veamos facilísimo hacer algunas transformaciones tecnológicas brutales o atmosféricas, no hemos hablado casi nada de la geoingeniería, ¿no? Pero o sea, hay planes, digamos, oye, pues si la liamos mucho con esto del cambio climático, que estamos ahí. Soltamos unas partículas de azufre, un tal, y entonces refleja el sol y hacemos aquí un no sé menos. Y todo eso, también lo decía, creo que, no sé si era ahí Naomi Klein o Rebecca Solnit, ahora me puedo liar, pero decía, es que antes pensamos en desplegar 1 millón de espejitos en la atmósfera que cambiar, ¿no? Muchas cosas de las que hacemos, incluso el orden. Y después está la cita esta famosa que no la llevo apuntada, entonces yo las citas las mezclo mogollón, la de Ursula K. Le Guin, de que el poder del capitalismo parece inescapable, pero que como lo han sido otras cosas en otros momentos, y al final es una estructura humana, se puede escapar de ahí, ¿no? Es verdad que yo apelo mucho, no sé qué pensarás de esto, pero yo apelo mucho a veces a la imaginación, a las utopías y tal, y esto después queda un poco como naif, porque yo soy consciente, lo digo, ¿no? Porque hay que imaginar y tal, y entonces hablo de, pues Hollywood está en las distopías y pensamos solo en que todo va a ir a peor, pero hay que imaginar cosas que vayan a ir a mejor. Luego, ¿quién se está apropiando de las utopías? Pues gente como los ecomodernistas y tal, cuando en otro momento era otra gente, pues como William Morris, como el socialismo utópico, etcétera. Y a la vez, yo creo que hay que reivindicar, hay que seguir reivindicar lo de imaginar, no? Quan estic a València, fico un exemple molt habitual, molt breu, que és nosaltres, lamentablement ara està d'actualitat i segur que heu vist alguna foto satèl·lit, la ciutat de València tenia un riu que es va desviar a l'any 57, bueno, es va desviar després, però per la riuada de l'any 57, llavors és un parc, és un jardí enorme, llarguíssim, me sembla que és el més llarg d'Espanya, d'Europa, una cosa d'este, perquè són molts quilòmetres de riu, tot verd, és una autopista verda, no? De fet, anava a ser una autopista de veritat, de cotxes, però n'hi hagué gent que en ple franquisme es va oposar, no? El que vos parlava abans de l'ecologisme. Bueno, pues este riu, per a mi, és una utopia. Tu li dius a una persona de l'any 67 que veu el mapa de com serà una autopista per al centre de la ciutat, tot gris, i tu li ensenyes la foto del que tenim ara, que és un parc, a més, que està, anem a dir, poc mercantilitzat. Vull dir, no n'hi ha zones d'esport, zones de pinada, zones per a ballar, per a fer el que siga, no? I diu, ostres, quina utopia, no? Una utopia molt xicoteta, molt local, molt local, no? Però és una cosa que és, digamos, una aspiració que te fa millorar la teva vida, que és una cosa que no pensaves ni tan sols possible, no? Que n'hi haguera un tros de la ciutat que en comptes de ser destinat a edificis, a carreteres, el que siga un parc per a que tot el món pugui baixar i fer allà el que vulgui. Pues jo crec que cal reivindicar, no? I de fet Solnit, en el llibre este que vos comentava abans de No és massa tard, ella el que diu és que hem de reivindicar més les victòries, el qual a vegades costa. En moments com l'actual, ho deia Josep abans, a mi me costa, jo no vos ho vaig a negar, vull dir, en un moment geopolític, jo no soc especialista en geopolítica ni molt menys, però crec que no cal ser especialista en geopolítica per a donar-se compte de com està la situació. Pues a mi me costa reivindicar les utopies o dir que per fer una superilla en tal carrer pues el món ja va millor. Vale, igual el món no, el teu carrer sí, el teu barri sí, la teva vida sí, pots millorar altres espais de convivència, d'humanitat, i jo crec que és on ens hem d'agarrar, sincerament, perquè si ara pensem en un canvi estructural mundial, doncs jo no el veig i no sabria ni per on començar. Possible és,
però el problema està que no veig quines palanques poden haver en aquests moments. Pues per això crec que cal anar a les coses més properes, més directes, i que te facin sentir més útil i més part d'una comunitat, perquè gran part, i amb això acaba, que és una de les coses que us he dit abans, el tema estructural individual, l'acció front al canvi climàtic no només està enfocada al tema del consum, sinó al tema individual dels països anglesos del do your bit, no? Fes la teua part. Tu fes aquesta part i ja està. Aquesta atomització, que ve, evidentment, d'una atomització de la societat en general, des dels anys 80, per part del neoliberalisme, al final el que fa és que no busques engranatges col·lectius per a aquests canvis, no? I és difícil, és de veres que és molt difícil. Jo crec que la part important és tornar a teixir aquests lligams, a poc, costa molt, en primera persona costa molt, quan ho dius també costa, però anar agafant els referents que sí que han funcionat. I sí que n'hi ha algunes coses que han funcionat. Crec que tampoc hauríem de ser secs ni hauríem d'obviar allò que sí que ha funcionat i en el qual ens podem inspirar. No? Però costa. Quan parles d'utopies, evidentment la distopia, per a mi, té una dimensió global, és un apocalipsi nuclear, apocalipsi climàtic, i les utopies són massa locals. Entonces, no sé com solucionar aquesta diferència. Está bien la imagen. Yo, a raíz de una cosa que has mencionado, tengo como muchas cosas para desarrollar, pero sí que tengo cierta frustración con esta frase de necesitamos imaginar, bla, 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 porque me la he encontrado mucho. Primero, decir que esta cosa de lo estructural y lo individual, para mí hay algo que lo resuelve, y es que es una falsa dicotomía. Punto. O sea, ya está. ¿Sabes? Y luego, por otro lado, esta cosa de la imaginación y tal. O sea, por un lado sí, y yo siempre lo he dicho. O sea, es una frase con la que yo acababa mis discursos. Pero claro, yo, persona que está formada en la arquitectura, tengo cierta formación también como en Bellas Artes, me interesa la producción de imágenes, me interesa la propuesta, me interesa el ámbito de la propuesta. La arquitectura, tengo amor-odio con esta disciplina, ¿vale? Pero si algo bueno tiene es que es profundamente afirmativa. Es decir, si algo se nos da bien a los arquitectos es planificar y anticiparnos, ¿no? Y eso, en el fondo, para mí es un trabajo utopista, ¿no? Porque es un ejercicio de imaginación brutal que nos lo tomamos tan en serio que somos capaces de organizar una economía y un metabolismo en torno a un lugar, ¿no? Entonces, yo creo que hay como... Cuando antes hablaba como de qué podemos aprender de la creatividad, pensaba en este tipo de cuestiones, ¿no? Entonces yo, como persona formada en estas cosas, me veo directamente apelada cuando la gente dice, sí, necesitamos otros imaginarios, no sé qué. Yo misma lo decía, joder, pero si yo soy arquitecta y no estoy proponiendo nada, ¿qué hago? O sea, ¿quién hace los imaginarios, ¿no? En este lugar. Entonces, cuando se habla de crisis de imaginación... que esto es como una expresión que no sé si os suena, pero yo me la he encontrado muchísimo, y se habla, por ejemplo, de esta famosa frase de Fredric Jameson, que es de esta cosa de que es más fácil imaginar el fin del mundo que el fin del capitalismo, ¿no? Y todo este tipo de cuestiones se repiten mucho porque joder, Jameson, ¿no? Es una gran autoridad intelectual. ¿A quién no le gusta Jameson? ¿A quién no le gusta Fisher? ¿No? Son maravillosos, yo los amo. Pero creo que no es verdad. O sea, creo que no es verdad esta cosa de la crisis de imaginación, porque cuando de pronto yo hace 3 años, ¿no? Acabé la carrera, acabé el máster y me fui a Madrid a buscarme la vida. Y pues aparecí por cosas de la vida pues en un estudio de arquitectura que ese año iba a la Bienal de Venecia, ¿no? Y como que empecé a entrar en contacto con instituciones culturales, que también tiene pecado no haber entrado antes y no haberme dado cuenta antes de esto estudiando arquitectura, y empecé a conocer un montón de propuestas que se están haciendo desde el mundo cultural que están en absoluta desconexión con el mundo del activismo, con el mundo de la política, con el mundo de la academia. O sea, quizás deberíamos preguntarnos si hay una crisis de imaginación o hay una crisis de comunicación, digo, no sé. Entonces empecé para mí fue un descubrimiento total, ¿no? Descubrir, por ejemplo, propuestas dentro del ámbito de la arquitectura y fuera del ámbito de la arquitectura, dentro del ámbito de las artes también, como, yo qué sé, lo siento, voy a ir a la arquitectura porque es lo que más me toca, pero Paulo Tavares, ¿no? Paulo Tavares es un arquitecto brasileño
que ahora, bueno, lo estuve entrevistando el otro día, por eso hablo de él, porque lo tengo fresco, que ha estudiado durante muchos años el Amazonas, ¿no? Y, bueno, es como súper interesante, si a alguien le interesa la cuestión del Amazonas y los derechos ambientales y la cuestión de la naturaleza como sujeto de derechos, Pablo Tavares es vuestro hombre. Pero aparte de eso, ha pasado como mucho tiempo analizando, pues, las formas en las que las sociedades indígenas, los diferentes pueblos indígenas habitantes de la Amazonía, construían allí sus ciudades. Y es como muy fuerte descubrir que muchos espacios de la Amazonia, cuando pensamos que son bosques pristinos, son ciudades indígenas. O sea, y hay tanta imaginación en esas cosas, o sea, hay tantas propuestas, hay tantas posibilidades que no creo que haya una crisis de imaginación. Y cuando, por ejemplo, pienso en, yo qué sé, es que hay tantas cosas, Charlotte Malterre Barces, que es una arquitecta suiza que plantea una crítica como muy súper interesante al extractivismo en la arquitectura. Cuando se plantean tantas, no sé, tantas cuestiones como, yo qué sé, formas de implantar la energía solar en la arquitectura, formas de implantarla en la ciudad. Hay una diseñadora que me gusta mucho, que se llama Claudia Paredes, que ha desarrollado como un prototipo de los botijos, pero les añade como una especie de mecanismo que tienen las termitas para refrescar sus hábitats, y ha construido una especie de botijos súper guays donde es capaz de disminuir notabilísimamente la temperatura de forma completamente pasiva, ¿no? O sea, hay tantas herramientas. Pienso en Hassan Fatih, un arquitecto egipcio que planteaba una arquitectura moderna hecha con tierra, con tapiales, en los años 60, que para mí era coetáneo de Le Corbusier, debería ser como el verdadero Le Corbusier para mí. Hay tantas propuestas, hay tantas posibilidades, sí, ya me callo, que creo que la crisis de imaginación es mentira. O sea, sinceramente creo que hay imágenes e imaginarios que perfectamente... Lo que pasa es que tenemos que conocerlos, tienen que dialogar, tienen que abrirse. No sé, ya está. No, que se incorporen a la conversación. ¿Quién quiere empezar? Aquí. ¿Tiene micro? Sí. Hola. Sí, volia fer-vos una pregunta. Si el moviment ecologista ha fet autocrítica del tema de les nuclears, del tema de que el tancament de les nuclears està provocant un greu problema, o potser no és un problema per vosaltres. Aquesta és una primera pregunta. I la segona és, darrere de... En alguna de les paraules que heu dit, reducció, renunciar, està, jo crec que el fons de la conseqüència del que esteu dient, que és en el fons el que diuen altres, com Antonio Teruel, que és el decreixement. El decreixement, òbviament, provocarà la baixada de nivell de vida brutal de tota la població. I això ho teniu clar. Potser per això és tan difícil que la veritat científica que teniu, sense cap mena de dubte, jo soc físic i comparteixo, però és tan terrible i tan difícil canviar que cap polític en un règim democràtic ho acceptarà. O sigui, ningú, cap població acceptarà les conseqüències reals que no dieu, hi ha alguns que sí que ho diuen, però vosaltres aquí no les heu dit, de que la implantació de les conseqüències de deixar de créixer, què passa en un país quan decreix? El PIB baixa. Problema amb les pensions, problema amb l'ensenyament, retallades públiques... Això és el que passa i això és la conseqüència del que passarà. Llavors, per això és tan difícil acceptar. No, apropa't el micro, que no se sent. Comencé yo. Claro, ¿no? O sea, con las nucleares métete tú, porque yo soy más... No. Probablemente sepas más que yo. Jo, amb el tema de les nuclears, molt breument, jo crec que sí que hi ha hagut una certa autocrítica, perquè al final, als anys 60-70,
80, al meu parer, evidentment, l'oposició a les nuclears anava més per una qüestió de seguretat. Jo, vaja, crec que sí que fins a cert punt s'ha assumit des del moviment ecologista que l'oposició actual no ha d'anar per la seguretat, perquè abans, tots els indicadors, això és així. N'hi ha gent que me critica per un costat per dir-ho, n'hi ha gent que me critica per l'altre, però les nuclears són molt segures, són infinitament més segures que la major part de les altres formes d'energia, que el gas, que el carbó, que el petroli, que tal, fins i tot que... Ho he dit i ja se'n va la gent. No, però vull dir que té una taxa de morts per unitat d'energia similar a la fotovoltaica o a l'eòlica. Entonces, jo crec que sí que n'hi ha hagut una certa autocrítica, potser no molt explícita, però crec que ara mateixa l'oposició a les nuclears, en la qual, per exemple, jo me trobo, jo no tinc una posició bel·ligerant ni que per se siguin dolentes, però jo crec que són massa cares i massa lentes. Després podem discutir, però diríem, i això seria el meu... Altra cosa és el tancament de les que ja estan en funcionament, etc. I és una qüestió una miqueta més delicada, al meu parer. Però jo no apostaria per un renaixer nuclear, perquè estem parlant de 10-15 anys de selecció del puesto, de construcció de la central, d'inici de les operacions, i estem en el moment en què cal disminuir ara les emissions. Això, al meu parer. Després, no vull parlar per Gemma, perquè no puc parlar per ella, però és de veres, no hem dit la paraula de creixement, però jo crec que s'entén que estàvem parlant de creixement. No, en el meu cas en particular, i em penso que el deia també, per lo que l'he llegit, no crec que no hi ha mai ningú tipus d'intent d'evitar la paraula. Més bé al contrari, jo la gasto moltes vegades, perquè de fet en el llibre cita un article, que em sembla superinteressant, d'uns grecs, que parlen del decreixement, de dir, és una paraula míssil o no? De fet, n'hi ha molts debats, no? És una paraula que tu la tires en un debat i polaritza en seguida o no. He llegit de tot. Ells, els autors, en aquest article, el que defensen bàsicament és que ells diuen que sí que és una paraula míssil, proposen 3 tipus d'alternatives, unes basades en conceptes tipus economia verda, economia sostenible, altres basades en conceptes que incorporen el creixement, però sense dir de creixement, que és com cap a baix i l'imaginari és negatiu, una seria post-creixement, que és el que sol gastar Tim Jackson, i altra que vaig a per un significat més tipus buen vivir, és a dir, que és una vida bona, etc. El decreixement en una economia capitalista és una recessió, com deia una profe meva de l'escola, paga poca ropa. Entonces, sí, però jo crec, i jo ahir sí que m'agrada llegir, sobretot a economistes del decreixement, per exemple, Timothée Parric o també el filòsof Kohei Saito o altra gent que parla des del camp econòmic. Uno, t'admetran en seguida que n'hi ha moltíssima incertesa. Dos, efectivament, n'hi haurà coses que no podrem continuar fent. Però tres, i crec que ahí està la clau, el decreixement no és igual, és evidentment qui més té més decreixerà. Que amb això podrem evitar les retallades o els problemes en altres capes de la població, no ho sé perquè no he fet els càlculs i de fet també hi ha un altre llibre ara, el de Almazán i Reyes, de crecimiento del qué al cómo, que és un cas, direm, pràctic en l'estat espanyol. N'hi ha coses per a mi me semblen més interessants, altres crec que tenen parts més criticables, però jo sí que crec personalment, no crec que el decreixement siga una espècie de col·lapse en càmera lenta o una mena de desastre absolut, sinó que me puc equivocar, però jo no crec que hagi d'anar per ahí. Crec que tenim, primer, un marge enorme, però enorme, d'estalvi d'energia i recursos dins d'esta economia. I després crec que es poden aplicar polítiques decreixentistes de tot tipus de condició. Fonamentalment, Sico Mansholt, que seria el president de la Comissió Europea, ja ho deia, n'hi ha que decréixer, i als anys 70, donant-li a canvi a la gent més espai cultural, intel·lectual, emocional. Al final, sona també una miqueta molt naïf i el tema de la imaginació i tal, però jo crec que podem créixer, podem acceptar un decreixement material en algunes qüestions a base d'un creixement en altres. Me puc equivocar? Sí. I com bé dius, ahir sí que estic d'acord, crec que n'hi ha unes barreres, el que els politòlegs parlen dels incentius, unes barreres, direm, a nivell d'institucions i sobretot de governants per a implementar aquest tipus de mesures. També crec que podem agafar exemples concrets i petits per anar estirant d'ahir. Per exemple, setmana laboral de 4 dies, ben feta.
Això és un decreixement, de facto, molt poquet, molt simbòlic, però crec que es pot estirar. Perquè és que si jo no creguera que es pot tirar per ahí, si no creguera que es pot reduir i si no creguera que es pot anar per aquesta senda de transformació, jo no estaria així. Estaria en el bar, en un whisky on the rocks o plorant en el meu terapeuta. Però m'he d'animar jo també una mica, de vegades. Hi ha alguna pregunta més? No. Aquí. Espera, que... No, puedo responder, pero creo que es más interesante que alguien haga... Y perdona, que me he alargado. No, pero... Bueno, sí. Hola, gràcies. Jo penso que en tot aquest tema que estem tractant, moltes vegades esperem que el canvi de visió dels particulars, però que s'hauria de pensar més en els recursos públics que determinen els preus de les coses. Per exemple, no sé, construïm aeroports i trens amb recursos públics, però no posem prou impostos potser a la fabricació i a la venda del plàstic o deixem exentes de tributació als combustibles d'aviació, etc. Que haurien de ser més polítiques públiques que no la bona o mala consciència del particular de si estic reciclant i ficant el paper en el lloc exacte, etc. Era això. Hi ha alguna altra pregunta? Alguna altra intervenció? Entonces... si quieres, comento algo y cierras tú. ¿Te parece bien? No, como quieras. Sí, bueno, estás hablando de la ecofiscalidad, ¿no? Como medida para precisamente recuperar costos de esas externalidades negativas que no se tienen en cuenta dentro del marco de la economía, ¿no? Sí, completamente de acuerdo. O sea, es que no hay ninguna cosa en contra de eso. La cuestión es, no sé, ¿qué está frenando? Igual Andreu sabe más que yo, ¿no? ¿Qué es lo que está frenando que no haya más fiscalidad verde para precisamente revertir, hacer esa inversión social, ¿no? En ese otro sentido. Y luego, en referencia a esta cosa que decías de apelar a la conciencia de los particulares, pues es también, o sea, enlazando con esta cuestión del decrecimiento que se planteaba, es esta cosa culpabilizadora que a mí también me molesta, ¿no? O sea, esta cosa de la renuncia, que sí que implica renuncias, pero como bien decía Andreu, implica un crecimiento exuberante en otros aspectos de la vida que son bajos en intensidad metabólica y que son súper interesantes, ¿no? Entonces, a ese respecto, crecer en tiempo, crecer en capacidad para disfrutar de las personas que tenemos alrededor, crecer en muchas otras cuestiones, crecer en imaginación también, o sea, crecer en muchísimas cosas, ¿no? Es algo que se queda siempre como fuera del foco, ¿no? Vivimos como siempre un fuera de campo, donde se centran los discursos en eso. Entonces, sí, o sea, estoy como muy de acuerdo en eso y simplemente quería hacer esta puntualización, ¿no? O insistir o reforzar la idea de que, bueno, quizás tenemos que ir por ese otro lado, de ver en qué crecemos y qué implican esas otras cosas. Hacer la agenda de la renuncia atractiva tendría peso, ¿eh? Sí, bueno, yo creo que hay que hacer la renuncia atractiva al final creo que se puede vender. O sea, el problema actual, por ejemplo, os pongo un ejemplo muy práctico, muy real. Yo en coche tardo 20 minutos al trabajo, en autobús tardo 1 hora y cuarto. Todo en Valencia, ¿vale? Lo que no puede ser es que coger autobús sea un acto militante. No puede ser, ¿vale? Y la bicicleta ahora porque tengo un sitio donde aparcarla, porque si no es que te la juegas cada día, al menos en Valencia, ¿eh? A que la bicicleta, además la mía es muy grande, a que es que de ahí el mateix puesto. Parlant de bicis, jo fico un exemple habitualment amb el tema de recursos públics, d'aquesta apel·lació a l'individual. Imagina que València és millor per anar en bicicleta perquè és tota plana, i a banda tenim el riu del que us parlava abans. Però bueno, t'imagina que tu estàs en València, vols agafar la bicicleta per anar al treball.
que tu agafes o no la bicicleta no depèn de que tu tingues molta voluntat i sigues molt ecologista i puguis contribuir molt, depèn de que tu tingues un carril bici, de que els conductors sàpiguen circular, de que pugues aparcar-la, de que te pugues dutxar o rentar una miqueta en el lloc on vas, perquè igual en Dinamarca no, però així des d'abril fins a octubre t'has de rentar un poc després de gastar la bici. No? És a dir, la decisió individual necessita un marc estructural i el que hem d'aconseguir és que els poders públics el que facin és que siga fàcil i siga fins i tot l'opció per defecte el fer les coses amb menor impacte. Ara mateix el problema està que el fàcil és fer allò que més contamina, tant en les compres, com en el plàstic, com en el transport, com en el... Bueno, ho parlàvem abans, jo he vingut en Euromed, és una loteria. Què seria el més fàcil segur, agafar el cotxe o agafar hasta un avió? I li comentava a Josep abans, que jo he escoltat més d'una vegada en l'Euromed, a la propera vinc en avió. Perquè estem ficant difícil fer aquelles tries que serien molt evidents. Després ja tenim un espai de transformació enorme. I jo crec que aquesta apel·lació a la individualitat ha cansat molt, jo m'ho he trobat moltíssimes vegades, cansa molt, cansa perquè s'emmarca només en un espai de consum i que ser verd costa molts diners, només ho poden permetre algunes persones, i crec que efectivament és erroni perquè, a banda, hi ha una qüestió que és que ens sentim culpables. Tots tenim una parcel·la de responsabilitat, tots i totes, encara que vos penseu que ho feu molt bé, tots i totes. No som culpables. Si n'hi ha culpables, diríem en noms i cognoms, que s'han d'assenyalar, però no som culpables. Però tenim responsabilitat, igual que tenim responsabilitat en el govern que tenim ara mateixa o en com se gestiona el nostre barri. Hem d'usar bé aquesta parcel·la de responsabilitat. I jo crec que, per a mi, la millor forma d'eliminar la mala consciència és fer les coses en comú, perquè així ja no serà la meva consciència, sinó que és una consciència col·lectiva, i sobretot exigir aquests canvis i impulsar-los on es puga estructurals per a que no calga que la gent pense ostres, avui he de fer això, hauria d'haver anat en bici, si no me sentiré culpable. No? Crec que hem d'aconseguir això. Costa molt, però em pense que l'enfocament individualista ha fracassat, igual que parlàvem del catastrofisme, en certa mesura, ha fracassat, i hem de saber combinar-ho, i jo hi estic amb Gemma completament. És una falsa dicotomia. ¿Vale? Igual que en l'educació ambiental hi ha un debat antiquíssim de és per als xiquets que canviaran el futur o és per als adults que l'estan governant ara? És per als dos. És per als xiquets i per als adults i per als més majors i per als que no han nascut. Doncs amb això igual, l'acció climàtica, l'acció de la transformació ecològica, per a mi ha de ser individual i col·lectiva i en totes les dimensions de lo que és la individualitat, des de lo espiritual fins a lo físic, fins al consum, com en la col·lectiva, que ha de ser des del barri, una associació de veïns i veïnes o d'amics o el treball, fins a la governança multilateral del món. No? Jo crec que he d'anar per ahí. Ara, queda molt millor dit que fet, evidentment, però bueno. Molt bé, ho deixem aquí, doncs, si us sembla. Ens tornem a trobar d'aquí unes setmanes. Gràcies. Gràcies.